Aguanta, aguanta. Molt bona vesprada i benvinguts. Avui disparen en la plaça Els Amics de la Pirotecnia Vulcano, empresa que porta acompanyant-nos en la Catedral de la Pólvora des de l'any 2014. Benvinguts, amics de la Pirotecnia Vulcano. Señor Pirotecnic, pot començar la batucada!
Miguelito, bien. Enhorabuena. José, que igual que ha sigut molt divertida. Muy divertida, sí,